Indignació entre els funcionaris de la presó de Mas d'Enric, on aquest dimecres a la tarda un pres va assassinar una de les cuineres del centre penitenciari amb un ganivet. Un pres que posteriorment es va suïcidar. Els funcionaris han expressat el seu malestar després de 5 minuts de silenci escrupolosos i colpidors, en què el personal de la presó, companys, familiars i amics han recordat la cuinera de 48 anys. El silenci ha donat pas posteriorment a la indignació, just acabats els aplaudiments. Els treballadors de Mas d'Enric han demanat explicacions a la consellera de Justícia, Gemma Ubasart, i a Amand Calderó, director general de presons. Son una pareja y una familia que está sufriendo y los demás nos quedamos aquí. Els màxims responsables penitenciaris de Catalunya han marxat entre crits de dimissió i xiulets. La consellera i el director general han rebutjat atendre les preguntes de la premsa. En la seva declaració han donat suport al funcionariat de presons i han recordat que el cas es troba en triple investigació, policial, judicial i interna. Uns col·lectius que a vegades són invisibilitzats, són poc presents en la vida mediàtica, però que fan una tasca imprescindible. El valor afegit al sistema la porten ells amb la seva professionalitat, amb la seva vocació de servei públic. No ens podem pronunciar ni sobre cap versió ni sobre què farem, perquè òbviament hem d'atendre les investigacions tant judicials, policials, com la nostra interna, com sempre fem. I evidentment, tractant-se d'un cas molt greu com aquest, doncs òbviament també ho farem. És una incògnita si les investigacions acabaran comportant canvis als protocols de les presons catalanes. Això no és un tema menor, perquè el pres que va assassinar la cuinera va ser sentenciat per matar, també amb arma blanca, una prostituta a Valls l'abril del 2016. En aquella ocasió va cometre el crim, segons la seva versió, fruit d'un arrebatament. Després d'entregar-se a la policia, el judici va ser condemnat a una pena d'11 anys de presó, que acabaven d'aquí a 3 anys.